Benvingut, estàs connectat a la millor xarxa d'internet. Música de l'espai i4tu Catalunya. Benvingut. Hola, sisplau, entra al codi IFORTU per la destinació correcta, destí i4tu. Crec en el poder de la comunicació, en el poder de la música, en el poder dels somnis. Accioni el codi i4tu per estar amb vostè. i4tu activat. Gaudeix del teu viatge per la vida a internet amb la millor llista de qualitat. Música de l'espai i4tu Catalunya al teu costat. Subscriu-te ara i si t'agrada i4tu, reenvia aquest vídeo a la teva parella o millor amic. Tenim molt per fer i tot serà possible a poc. Comencem de zero. Fins aviat.